Bueno, primer de tot, com han estat aquests primers mesos de l'equip a la categoria UCI? Bueno, han estat uns mesos complicats, durs, amb molt de treball fora de les curses, molt de treball d'administració i de papers, però molt satisfets de com està anant fins a dia d'avui. Realment la temporada va començar el dia 11 de febrer, portem 2 mesos i mig, 3 mesos, però realment ja vam començar el que és la creació de l'equip ja fa gairebé un any i estem contents de com està anant i esperem que vagi a millor. Veieu que ha tingut una bona acollida, de moment, l'equip, l'arribada al primer nivell? Sí, ha tingut una molt bona acollida a tots els nivells. El ser el primer equip UCI català de la història de Catalunya, en fèmines, això ha fet que ha tingut una molt bona acollida a nivells una mica de popularitat. Som coneguts, hem tingut moltes relacions als mitjans de comunicació, això ha fet que diferents sponsors hagin interessat i el fet que tinguem bones corredores que hagin confiat en nosaltres en aquest projecte de 3 anys fa que tinguem bons resultats i la cosa som optimistes de cara al futur. Vosaltres teníeu l'estructura KTM, el Club Ciclista Baix Ter, vau decidir fer aquesta aposta per un equip UCI amb el Massi Tàctic. Com va començar el projecte d'aquesta aposta? Correcte, al Baix Ter tenim ja 28 anys d'història, ja en fa 8 que treballem amb el ciclisme femení, més cap a la carretera. Vam començar a poc amb un equip cadet, mica en mica vam ampliant fins a l'any passat, el 2018 vam tenir 23 corredores de Catalunya, Balears i Aragó. Aleshores vam decidir que era el moment de fer un pas endavant, fer el salt a la categoria UCI per poder competir amb les millors corredores a nivell mundial i poder anar a aquestes curses anomenades UCI, que són les curses de màxim nivell del ciclisme professional. A l'hora de tenir un equip UCI, creieu que és clau, essencial, tenir una base, ja un equip cadet, júnior i tota l'estructura prèvia? No és clau, però dona molta tranquil·litat, tant en l'aspecte de coneixença de tècnics, directius i club, com amb l'hora de tenir les corredores. Crear un equip des de zero et crea molta inestabilitat, crear un club amb l'experiència que teníem nosaltres, doncs tothom ja ens coneixia com treballàvem, tant les noies com els sponsors coneixien o podien arribar a saber la magnitud del projecte i ha sigut que confiessin molt més en nosaltres. I quines dificultats us heu trobat a l'hora de fer aquest pas? Bàsicament dificultats, tots són petits entrebancs. Hi ha un tema econòmic, tenim un pressupost d'uns 100.000 euros, hem multiplicat per 10 el pressupost que teníem. Les corredores són professionals, aleshores vol dir que competeixen entre setmana, s'ho han de compaginar amb els seus estudis, feina, etc. Totes tenen una segona feina perquè ens entenguem, no es poden dedicar al 100% a la bici perquè és un esport que costa molt poder-ho fer i a més en femení encara més. Molt de tema entrebancs amb el tema de documentació. Fins ara érem un club adjunt a la Federació Catalana i a l'Espanyola, ara som un club adjunt a la Catalana, a l'Espanyola i a la UCI, que és el màxim organisme mundial que controla el món del ciclisme. Aleshores, la documentació és molt més estricta, el tema d'assegurances de les corredores, tema de tècnics, tema d'entrenadors, tot això ho fa més complexa i també a l'hora de poder competir a les curses. Un altre punt una mica complicat que ens hem trobat o que ens estem trobant és anar a curses, és a dir, les proves UCI ja has d'anar convidat, només poden anar una selecció d'equips. Nosaltres, al ser un equip nou dins d'aquest calendari de la UCI, dins d'aquest grup selecte d'equips UCI, moltes organitzacions no ens coneixien. Aleshores, és ara quan ens comencem a donar a conèixer que ens comencen a convidar. Això farà que l'any que ve, 2020 i 2021, siguem molt més coneguts i podem optar a anar a moltes més proves arreu d'Europa i del món. En aquest sentit, heu tingut dificultats per trobar un calendari ambiciós a l'altura del que volíeu o heu tingut fàcil? Per sort tenim un calendari UCI espanyol cada vegada més ampli, i això fa que només a Espanya tinguem ja les proves UCI un gran nombre de proves. Tenim Volta a València, Setmana Valenciana, Volta a Burgos, Vira, Durango, Clàssica Sant Sebastià, unes clàssiques noves que s'han fet a Navarra aquest any i la Challenge de Volta, que també són 2 dies de curses UCI. Amb això ja tenim un calendari ampli que dona punts UCI. A més tenim la Copa d'Espanya i algunes curses que tenim fora que ens han anat convidant a mesura que ens hem donat a conèixer. Tenim confirmat que del 6 al 12 de maig estem a una volta a Xina, el Tour de Chiang Mai. És una gran oportunitat per nosaltres i a partir d'aquí sortiran altres curses al mercat asiàtic i al mercat europeu. No tenim res concretat, però segurament cap a mes de setembre, alguna volta cap a la zona Anglaterra, alguna volta cap a França, cap al nord d'Itàlia. Van sortint coses mica en mica que a dia d'avui, que estem a primers de maig, no podem encara concretar.
A nivell català, creus que hi ha un bon calendari, s'hauria de millorar? Realment a nivell català no tenim calendari de fèmines. Sí que hi ha unes curses que puntuen per una Copa Catalana de Fèmines. Per curses exclusives per fèmines només tenim la d'avui, que és Campionat de Catalunya de fèmines, i el dia 12 a Juneda, que és una cursa també només per fèmines. La resta de curses, que són 7 o 8 curses més, es fan conjuntament amb els nois, en categoria júnior majoritàriament. Això fa que la cursa, el ritme, el marquin els nois, i les noies, diguéssim, intenten aguantar el ritme, i la que aguanta més estona el ritme és la que guanya. Però realment no és una cursa que tàcticament la facin les noies, sinó que la fan els nois. Això fa que realment hàgim de sortir molt fora, a córrer Copa d'Espanya, a córrer Trofeu Euskaldun, amb aquests equips de promoció que tenim, amb l'equip KTM, per aprendre que les noies aprenguin a córrer tàcticament, tècnicament, i puguin desenvolupar-se com a corredores fins a arribar a l'equip Massi tàctic. A nivell de confecció de la plantilla, com va ser el procés de seleccionar les corredores? Algunes segueixen, altres són noves, com va ser aquest procés? Sí, teníem l'equip KTM, per tant algunes corredores ens segueixen de l'equip KTM, i tenim moltes corredores vingudes de fora, tant catalanes com de fora de Catalunya. Realment per una corredora, quan li presentes un projecte, dius que faràs un equip UCI, ha de confiar molt en tu la corredora, perquè ens trobem que any rere any hi ha clubs que intenten fer aquests equips d'UCI i no ho aconsegueixen. Aleshores, també va ser un petit entrebanc, que havíem de mostrar aquesta confiança a les corredores per poder confeccionar una plantilla el més competitiva possible. Més competitiva i que les corredores tinguessin el màxim de disponibilitat possible, que també és un factor que t'he comentat que és important, ja que totes elles tenen una segona feina. Tenim ara mateix 5 corredores catalanes, 2 d'elles ja corrien amb l'equip, una d'elles estava sense equip, però teníem molt bona relació, i 2 corredores són vingudes d'altres equips. Després tenim 6 corredores de fora, que són una de València, una de Balears, una de Càdiz i 3 de la zona de Madrid. Plantejant el futur, la idea és seguir aquest estil, combinar corredores catalanes, espanyoles i fins i tot alguna estrangera? Sí, correcte. Evidentment, dintre les corredores UCI, hi ha les corredores que tenen punts UCI i les que no. Les que tenen punts UCI són que han fet una bona classificació en alguna cursa UCI i aleshores te permet pujar moltes posicions en el rànquing d'equips UCI. Un objectiu podria ser tenir una corredora amb algun punt UCI, que l'idea és a Xina intentar aconseguir algun d'aquests punts. És un objectiu molt ambiciós, però aquesta és l'idea. Sempre l'equip el confeccionarem una mica amb corredores que han sortit del planter, com han sigut la Mireia i la Marina en aquest cas, i tenim ja altres corredores que ara estan al KTM, que l'any que ve és possible que pugin a l'equip Massi, i corredores de fora. Pensem que és un mix molt bo, que fa que mantinguem aquest nivell de planter ambiciós, planter amb futur d'un equip professional i corredores de fora que sempre ens tenen com un club referent a l'Estat. Creus que hi ha suficient planter, en aquest cas femení, a Catalunya com per nodrir un equip de primer nivell? Falta corredores? Sí, però no la cuidem. És a dir, tenim corredores molt bones, corredores mundialistes en categoria júnior, que és 17-18 anys, però no ens hem sabut cuidar. Aleshores, aquestes corredores estan corrent a dia d'avui, aquest 2019, amb equips de fora. Això és una cosa que des de l'equip lamentem i la federació ho coneix, que no hem sabut retenir aquestes corredores, que estem vacant des de la federació i estan corrent amb un equip de fora. Aleshores, nosaltres som molt d'aquí, som un equip de Girona, un equip català, que som l'únic equip UCI català en aquest moment de ciclisme, volem que la federació i tot Catalunya se senti aquest equip com seu i volem tenir corredores d'aquí, creades aquí, a Catalunya, ja sigui el nostre equip o un altre equip, i catalanes. Aleshores, això no és fàcil, per què? Perquè no tenim un calendari català com Déu mana, les corredors van a córrer fora i moltes vegades van a córrer fora també amb equips de fora, perquè és un peix que es mossega la cua. Aleshores, és una mica una feina que s'ha de fer des de la federació, s'ha d'anar treballant, des de l'equip ho recolzem, som presents a totes les curses que organitza la federació, tant amb l'equip KTM com amb l'equip Massi, però tot i així s'ha d'anar potenciant i aconseguir, com per exemple tenen al País Basc, que és un calendari que es diu Trofeu Euskaldun, només de fèmines, només corren noies, que són més de 150 cada setmana i són 19 proves. A Catalunya hem dit que només n'hi havia 2, que hi hagués només noies. Aleshores, estem molt lluny encara, hem d'anar mica en mica, pas a pas, i amb equips com nosaltres, com els altres equips que hi ha a Catalunya que treballen amb noies, doncs intentarem aconseguir-ho mica en mica. El fet que hagi aparegut un equip UCI pot servir perquè aquestes corredores que dius que fins ara se n'anaven, que destacaven en júnior i havien de marxar, ara es quedin aquí, vegin que a Catalunya hi ha opcions? Correcte, tenen aquesta oportunitat,
des de l'equip, des del club, és el que desitgem, que totes les corredores de nivell UCI puguin córrer a casa, tinguin aquesta oportunitat que els estem donant de córrer amb un equip català i no hagin de marxar fer 8 o 9 hores de cotxe cada cop que tenen una concentració. Aleshores, aquestes corredores catalanes que estan corrent fora, doncs que puguin córrer a casa amb un equip català, un equip de casa, un equip que les cuida, algunes d'elles ja han estat amb nosaltres i poder crear aquest equip català UCI com es mereix. En categoria júnior i fins i tot sub-23, creieu que a part del vostre equip falten altres referències? Evidentment, com sempre, com més competència hi hagi, més puja el nivell. Aleshores, com que ens trobem que a Catalunya no hi ha competència, sortim a córrer fora, i ara mateix a Catalunya tenim que treballem la base tres equips. A Terrassa, el Sant Feliu de Guíxols, el Felizario, i nosaltres som els que realment treballem la base. Aleshores, ens agradaria molt que hi haguessin altres equips, altres clubs interessats en les fèmines, interessats en la base de les fèmines, que això pugui aportar a noves noies que a categoria infantil fan el salt i corren amb un equip d'Aragó, País Basc, que no hagin de marxar i puguin córrer a casa. Has comentat que aquesta temporada per fer el salt a la UCI havíeu multiplicat el pressupost per 10. Quins suports heu rebut? Quines facilitats heu trobat per fer aquest pas? Facilitats cap. Aquí és un món que t'has d'espavilar i realment no trobes cap facilitat. Però bueno, sí que gràcies als sponsors que ja teníem, que hem anat cuidant aquests anys, ens han donat una petita empenta, igual que l'administració també ens ha ajudat una mica a fer aquest equip. Els sponsors privats són molt importants, en aquest cas tenim Massi, tenim Tàctic, tenim Skoda Grup Pro Auto, que ens ajuden a tirar aquest projecte endavant, així com l'Ajuntament de Torroella i altres administracions que han cregut en aquest projecte, que a partir d'aquests mesos que portem ensenyant aquest projecte sortiran molts sponsors nous i mica en mica anirem creixent com a equip, amb pressupost i una mica en tots els aspectes. El suport de les administracions públiques creus que és essencial per poder tirar endavant un projecte així? Sí, era essencial i penso que és molt interessant. Per què? Perquè estem portant Catalunya al món, estem portant Girona al món, estem portant Torroella de Montgrí al món. Ja a part del ressò que té a Catalunya, a Girona i a Torroella, estem corrent fora de Catalunya, fora d'Espanya, inclús fora d'Europa, com hem comentat. Aleshores, estem ensenyant la nostra cultura, el nostre país, i és molt important que ells ens ajudin, nosaltres els ajudem amb ells a mostrar el que tenim aquí, i ells que ens ajudin a nosaltres econòmicament a fer aquesta difusió, a potenciar el ciclisme, que ja és un esport prou complicat per tema sponsors, i encara més ser el ciclisme femení.